L'Ajuntament de Terrassa acull el sorteig del que seran els membres de les meses electorals per a les properes eleccions generals, el diumenge 26 de juny. Un total de 2.196 electors, 9 candidats per cadascuna de les 244 meses que hi haurà a Terrassa, eren candidats a formar part d'aquestes meses electorals. El resultat del sorteig es pot consultar a través de la pàgina web terrassa.cat/eleccions. Hola, què tal? Molt bona tarda. Veurem com s'ha desenvolupat aquest sorteig i també veurem com el Club Egara s'ha proclamat campió de la Lliga Masculina de Divisió d'Honor d'Hoquei Herba. Feia 15 anys que no la guanyaven i per fi aquest diumenge els ratllats ho han aconseguit després de derrotar el Polo als shootouts en un partit que els egarencs han hagut de remuntar. Edi Tubau, que penja l'estic, ha estat designat MVP de la final. Un gran partit per a aquest i altres jugadors de l'Egara que no continuaran, així com el seu entrenador, Patricio Quinan. I veurem com Terrassa s'ha vestit de colors amb les catifes del Corpus. Els carrers Gavatxons, Sant Pere, Cardaire, Fontvella i la plaça Vella s'han engalanat amb flors de colors per a la processó del Santíssim Sagrament del Corpus, celebrada aquest diumenge. Aquest dilluns al matí s'han sortejat a l'Ajuntament de Terrassa els candidats a membres de les meses electorals que es constituiran amb motiu de les properes eleccions generals que se celebraran el diumenge 26 de juny. Un total de 2.196 electors, 9 candidats per cadascuna de les 244 meses electorals que es constituiran a la nostra ciutat, eren candidats a formar part d'aquestes meses. Les meses estaran repartides en 46 col·legis electorals i en 137 seccions. En total, estan cridats a les eleccions generals un total de 153.036 electors. El resultat del sorteig ha estat posteriorment aprovat en una junta de govern extraordinària. Us recordem que podeu accedir al resultat d'aquest sorteig a través del web www.terrassa.cat/eleccions. Les venus anatòmiques eren uns objectes que es feien servir antigament per ensenyar anatomia i cirurgia a les facultats de medicina. Ara en podem veure una a Terrassa. El Museu de la Ciència col·labora amb el Museu d'Història de la Medicina de Catalunya en una exposició temporal que mostra objectes d'alt valor històric, fonamentals en l'avenç científic del nostre país. L'alt valor històric i artístic d'alguna de les peces del Museu d'Història de la Medicina de Catalunya es podrà veure els propers mesos al Museu de la Ciència a través de l'exposició temporal Objectes Mèdics Sorprenents. Des del maig i fins al novembre s'exposaran quatre objectes que han permès evolucionar el coneixement de la medicina en el nostre país. El primer objecte exposat durant aquest mes de maig és la Venus anatòmica. Aquesta peça té d'especial que és la nostra Venus anatòmica. Les venus anatòmiques formen part de col·leccions d'anatomia que es feien servir per ensenyar anatomia i cirurgia en les facultats de medicina. Després de l'explicació, de mans d'un expert es treballen alguns dels conceptes explicats en un taller per a tota la família. Des del Museu d'Història de la Medicina han insistit que les xerrades no són tècniques, sinó que s'adapten a tots els públics, ja que volen universalitzar el coneixement dels seus objectes. No és la primera vegada que els dos museus, el de la Ciència i el d'Història de la Medicina, col·laboren en alguna exposició, i la dels objectes mèdics sorprenents no serà l'última. Hem desenvolupat diferents projectes de col·laboració. Alguns no s'han executat per aquests problemes econòmics i aviat es veurem en forma de petites exposicions que tindran lloc també aquí en el museu. El mes vinent, l'objecte exposat serà la balança hidrostàtica de Don de Buen, oceanògraf i científic espanyol. La resta d'objectes que s'exposaran entre l'octubre i el novembre seran la caixa de lents optomètriques i la trituradora d'òrgans. Playmobil ha ocupat el recinte firal aquest cap de setmana amb Esplai, una fira única a Europa. I és que aquesta mostra és una de les poques fires de Playmobil a tota Europa que disposa d'una zona de jocs pensada pels més petits de la casa. Una dotzena de figures gegants han presidit l'entrada per donar la benvinguda. Més de 2.000 figures de Playmobil repartides en 12 diorames. Aquesta és una de les cartes de presentació de la fira Esplai que ha ocupat el recinte firal.
La segona particularitat és la zona de jocs infantils, ja que poques fires de Playmobil d'Europa disposen d'una àrea lúdica pels més petits de la casa, amb jocs tradicionals com els escacs, l'oca o el parxís a escala humana. Les fires tradicionalment no tenien aquest component més lúdic pensat per aquest públic més infantil, i en aquest cas nosaltres hem treballat tota una sèrie d'elements, una sèrie de jocs, tots sota aquesta iconografia Playmobil, que ens sembla que és molt didàctica, que és a nivell pedagògic molt potent, i probablement sigui un element diferencial, jo diria, a nivell de tota Europa. Les figures gegants de Playmobil han presidit l'entrada del recinte firal per donar la benvinguda a tothom qui s'hi ha al costat. Els col·leccionistes s'han fregat les mans amb els 6 venedors de peces i recanvis de les figures de Playmobil i, pels nostàlgics, una zona de màquines recreatives amb jocs com el mític Pac-Man. Hi ha una tornada de tot el tema retro, ¿vale? A nivell d'arcade, a nivell de màquines, jocs, tot aquest tipus de coses està funcionant molt bé. El tipus de jocs que es fan avui en dia són molt diferents. Abans estàvem ensenyant amb un d'Asteroids, que és algo molt simple, un dels jocs més tontos que hi ha, però en canvi té la seva addicció. Entre tots els assistents s'ha sortejat un lot de productes de Playmobil per valor de 100 euros. Des de l'organització ja han avançat que els agradaria convertir la Fira de Terrassa en un esdeveniment anual. Dissabte al matí, al carrer Ample i als voltants del Mercat del Triomf del barri de Sant Pere s'ha omplert d'instal·lacions, tallers i parades on el joc ha estat el protagonista. Era la primera fira del joc que organitza l'Eix Comercial Sant Pere amb motiu de la Festa Major del barri. D'aquesta manera, les famílies han pogut passar un matí de dissabte agradable i divertit mentre feien les seves compres. A la plaça del Triomf, a l'exterior del mercat, s'hi han instal·lat jocs gegants i jocs populars que requereixen més espai per jugar. A carrer Ample hi ha hagut parades amb comerços associats ambientades al voltant del joc, que oferien jocs, tallers i activitats com ara un taller de maquillatge, jocs de rol, de pilatestos, teatrins gegants amb més de 60 titelles, apilablocs, escales musicals, jocs relacionats amb esports o tallers de pa i de retallables i papiroflèxia. La 14a trobada d'animals domèstics, celebrada al Parc de Sant Jordi, ha tingut un to força reivindicatiu. Algunes entitats han reclamat més implicació de l'Ajuntament perquè la trobada creixi i compleixi amb el seu principal objectiu, trobar famílies que adoptin gossos. L'associació Community Camp de Terrassa ha organitzat aquest dissabte la 14a edició de la trobada d'animals de companyia al Parc de Sant Jordi amb una exhibició d'agility, una desfilada d'animals per adoptar, repartiment d'obsequis d'un dels patrocinadors i fins i tot una psicòloga canina d'indicants per ajudar els propietaris de mascotes amb problemes de caràcter o educatius. A la cita hi ha anat una desena d'entitats que treballen amb animals com Progat de Terrassa, Veu Animal de Santa Coloma de Gramenet, Els Nostres Petits de Barcelona o De Galgos de l'Hospitalet de Llobregat. Per ells, aquesta és una oportunitat per buscar alguns ingressos i socis per tirar endavant els seus projectes, un objectiu que no s'acaba de complir. La gent que ve aquí ja està totalment conscienciada, vull dir que s'han de buscar altres formes de visibilitzar aquest problema perquè, com ja veieu, tota la gent que ve aquí ja té gossos adoptats. Algunes de les entitats demanen més implicació de l'Ajuntament per fer créixer la trobada d'animals domèstics i que, a banda de la part festiva i lúdica, realment compleixin els objectius que volen les entitats que hi van. Des de l'organització, creuen que Terrassa encara té molt a fer per la convivència dels animals domèstics dins la ciutat. Nosaltres li vam lliurar un dossier a l'alcalde on l'intentàvem fer veure això, que a Terrassa no hi ha a nivell d'àrea metropolitana, sinó a nivell de Vallès mateix, està molt enrere de moltíssimes ciutats pel que fa a espais per a gossos, el tractament que es donen als animals. Community Can fa temps que reivindiquen més àrees per gossos a Terrassa, ja que consideren que la ciutat no disposa dels espais suficients ni tampoc es troben en les millors condicions. Feia 15 anys que el Club Agara no guanyava la Lliga Masculina de Divisió d'Honor d'Hockey Herba. Ho han aconseguit aquest diumenge després de guanyar el polo als shootouts. Eddie Tubau, que penja l'estic, ha estat designat MVP de la final. Un gran comiat per a aquest i altres jugadors de l'Agara que no continuaran, així com el seu entrenador Patricio Quinan.
Un gol de Pepe Romeu en l'últim llançament de shootout ha acabat donant la lliga al club Egara 15 anys després. Aquest cop, els ratllats han trencat la dinàmica que portaven amb el Polo després de dues finals consecutives perdudes i també a la tanda de shootouts. A més, el triomf dels de Patricio Kinnan encara és més meritori, ja que han hagut de remuntar un 0-2 en contra. El club Egara arribava a la final després de superar el club de Campo per 3-2 en la semifinal de dissabte. Dos gols de Vicenç Ruiz i Lluís Mercader a l'últim quart encarrilaven el passi a la final per al conjunt del Pla del Bonaire. A la final, però, el Polo ha agafat avantatge quan Borja Llorenç i Matías Rey, amb dos gols en 10 minuts, han situat el 0-2, complicant seriosament les opcions de l'Egara de guanyar el títol. Eduard Bosch, però, ha retallat distàncies abans del descans i Romeu ha fet l'empat a dos, portant la final a la loteria dels shootouts. Mane Terraza en el primer llançament ha relliscat. En canvi, els egarencs han transformat els 5 que han disposat. Una lliga merescuda per a un equip que completa una excel·lent temporada, quedant primer de la lliga regular, subcampió de la Copa del Rei i amb la classificació per l'EHL la temporada vinent. Increïble, no? És el sueño de principio de temporada. Planteas una temporada, para mí la última, pues esperando conseguir ligas y bueno, Copas del Rey, Campeonatos de Cataluña. Este año hemos conseguido Campeonato de Cataluña, se nos escapó la Copa del Rey, pero bueno, para todo el equipo, toda la grada, todo el club nos merecíamos una liga. Las dos últimas las competimos hasta el final, hasta shootouts, pero bueno, al Polo se las llevó y este año pues la suerte ha caído de nuestro lado. Al final lo que cuenta es que Legara ha conseguido una liga después de 15 años. Tubau, que penja l'estic, ha estat designat MVP de la final. Un gran comiat per aquest i altres jugadors de l'Egara que no continuaran, així com el seu entrenador, Patricio Kinnan. Per la seva banda, l'Atlètic va quedar eliminat en semifinals a mans del Polo per 3-2. Lucas Vila i Manel Bordas en el primer temps van col·locar el 0-2 a la primera meitat. Els de Carlos García Cuenca tenien el passi a la final molt col avall quan Pepe Borrell feia el tercer per als barcelonins. Va ser llavors quan l'Atlètic va reaccionar i Marc Sallés, per partida doble, va retallar distàncies quan només quedaven 2 minuts per al final. Els de Roller Pallarols van arribar a empatar en una darrera acció que la parella arbitral va anul·lar, evitant així un derbi terrassenc a la final. La bona notícia, però, és que l'Atlètic jugarà a Europa la temporada vinent, al no classificar-se al Club de Campo per a la final. I en futbol, el Sant Cristòbal ja és nou equip de la primera catalana. Ho és gràcies a la victòria aconseguida aquest diumenge contra el Vic Riu Primer. Ja no importava el que fes el Ripollet, ja que els egarencs es quedaven primers del grup quart de la segona catalana. El Sant Cristòbal ja és nou equip de la primera catalana. Ho ha aconseguit aquest diumenge després d'imposar-se per 1-2 al camp del Vic Riu Primer en la darrera jornada de Lliga. Un triomf que deixava els egarencs com a campions del grup quart de la segona catalana, fes el que fes el Ripollet. Els de Quique Castro depenien d'ells mateixos per assolir matemàticament l'ascens sense passar per la promoció i no han fallat. Al final del partit, l'eufòria s'ha desfermat al camp, entre jugadors, junta directiva i també el gran nombre d'aficionats que s'ha desplaçat fins a Santa Eulàlia de Riu Primer. Una alegría enorme porque, bueno, ascender siempre te da mucha alegría y más con este grupo y más tal como ha ido la temporada, hemos ido de menos a muchísimo más, pues bueno, una alegría pues muy grande ahora mismo. Es que es algo que no nos esperábamos estar aquí donde estamos y no lo podíamos dejar escapar. Veníamos hoy mentalizados de que nos teníamos que llevar los 3 puntos y el ascenso para Tarrasa. Cuando termina el partido, te lo tengo que reconocer, se me han caído las lágrimas. Un día muy grande y una espinita que teníamos clavada desde hace 2 años y que, bueno, mira, volvemos a estar en primera catalana. Y con un equipo muy joven, un equipo que yo he creído siempre desde el principio, pero a partir de enero me demostraron que se podía estar ahí arriba. Y ellos se lo han creído, han enganchado a muchísima gente. Ya se ha visto hoy la gente que había, gente de Peña, gente del club y todo. Y ahí estamos. El Sant Cristòbal, però, ha hagut de patir per guanyar. Tot i no jugar-s'hi res, el Vic Riu Primer també volia la victòria, però els seus davanters no han estat encertats. Tot el contrari que els parroquials, que en dues arribades han encarat el triomf. Albert, amb un xut ras i ajustat al pal, i Arnau situaven el 0-2 al descans. En el segon temps, els egarencs han disposat de diferents oportunitats per golejar i sentenciar el partit, però no ho han aprofitat. Els locals, en canvi, acabarien donant emoció al partit amb l'1-2 en el minut 89. L'empat no garantia el Sant Cristòbal al primer lloc, ja que el Ripollet guanyava clarament el Sabadell Nord. El xiulet de l'àrbitre, però, ha portat l'alegria a tota l'expedició parroquial.
Un ascens merescut, després d'una segona volta extraordinària, on els de Castro han sumat 10 victòries consecutives. Mentre el Sant Cristòbal festejarà de ben segur l'ascens durant aquesta setmana, el Terrassa Futbol Club ja fa dies que treballa en la confecció de la nova plantilla. I aquest mateix dilluns ha fet oficial el seu primer fitxatge. Es tracta del porter José Ortega, que torna al Club Vermell després de defensar la porteria del Granollers aquesta última temporada. Era pràcticament un fet aquesta primera incorporació, ja que hi havia un interès mutu de totes dues parts. L'arribada d'Ortega anirà acompanyada per la d'algun altre porter, ja que Manu Martín estava cedit pel Sant Andreu i Carlos Morales podria buscar una nova destinació. Ortega i Xavi Boniquet, aquest últim amb contracte en vigor, són de moment els dos primers noms per al nou Terrassa Futbol Club 2016-2017, tot i que al llarg de la setmana se n'esperen més, ja sigui per renovació o per a noves incorporacions. Sobretot de jugadors que estaven disputant el play-off d'ascens amb els seus equips i que han quedat eliminats aquest cap de setmana, com ara l'Europa. Carles Montoro, Àlex Fernández o David López, que han actuat en les files gracienques aquesta temporada, estan a l'agenda del Terrassa. No deixem l'actualitat del Terrassa Futbol Club perquè divendres es va aprovar per unanimitat la creació d'una fundació privada de cara a la pròxima temporada. El president de l'entitat, Jordi Cuesta, va encapçalar l'assemblea extraordinària del Terrassa Futbol Club 1906. L'objectiu és que sota aquesta fórmula jurídica hi hagi el filial i tots els equips del futbol base. La primera plantilla quedarà fora d'aquesta estructura organitzativa, que continuarà sota el paraigües de la societat anònima actual. D'aquesta manera, el Terrassa Futbol Club 1906, que militarà a la segona catalana, serà el primer equip de la Fundació i l'Escola Futbol Bonaire, que ho farà tercera, serà el seu filial. Una estructura més ben definida que beneficiarà tot el club. Tot continuarà igual, l'únic que tots treballarem en una forma jurídica conjunta, que serà la Fundació. Fins ara hi havia dues societats diferenciades clarament, i d'aquesta manera el que busquem sempre és una finalitat comú, no? No tenir dos empreses separades, sinó totes unificades dintre d'una fundació. Tindrem el primer equip de la fundació, diguem-li ja, que serà a segona catalana, i després tenim un filial que estarà a tercera. ¿Vale? El filial de Bonaire, que per això serà filial, i només serà filial a l'amateur, podrà subministrar jugadors del tercera de catalana al segona. Per tant, tindríem una estructura molt bé definida, que seria, per una banda, el filial del Bonaire, que està a tercera divisió, per l'altra banda, la fundació, que estaria a segona catalana, i després el primer equip en tercera divisió. Per tant, busquem aquesta correlació de jugadors que acabin jugant a la tercera divisió. Aquest cap de setmana, Terrassa s'ha vestit de colors amb les catifes de Corpus. Els carrers Gavatxons, Sant Pere, Cardaire, Fontvella i la plaça Vella s'han engalanat amb flors de colors per la processó del Santíssim Sagrament de Corpus, celebrada diumenge. Els carrers del centre de Terrassa s'han vestit de colors amb les catifes de Corpus. El carrer de la Fontvella, la plaça Vella o el carrer Gavatxons han estat alguns dels que han mostrat diferents motius religiosos a l'espera de la processó. Una feina que ha implicat entitats, escoles i, sobretot, moltes hores i moltes persones. Nosaltres vam començar ahir per anar a buscar les flors, que són les ginestes i flors i herbes verdes per decorar. Vam començar tota la tarda, pràcticament, i aquest migdia, a les 2:30, carregàvem les furgonetes, dues furgonetes, i veníem amb els sacs de les serradures i les començàvem a fer a 2:45. Hem estat aproximadament fins a les 7:30. La missa a la catedral del Sant Esperit ha començat puntualment a les 7 de la tarda amb una basílica plena. A fora, la novetat ha estat l'ou com balla, perquè ha recuperat, després de molts anys, el seu espai a l'atri de la catedral, on dijous passat va ser beneït per iniciar la festa de Corpus. Una hora més tard, cap a les 8 del vespre, ha acabat la missa i ha començat la processó del Santíssim Sagrament per damunt de les catifes de flors, tal i com marca la tradició. De Terrassa van rebre un convidat especial en l'assaig de divendres al vespre. El conseller de Cultura de la Generalitat, Santi Vila, va visitar la Colla Malva per conèixer la nova campanya Som la Colla, la Colla. A més de visitar els diferents espais del local i conèixer la història de la casa Jacint Bosch, el conseller Vila va poder veure des de primera fila l'assaig de la canalla i l'assaig de gralles.
Posteriorment, Vila va poder reviure el 4 de 10 amb folre i manilles, que la colla va descargar el darrer novembre a través d'una projecció. Per acabar la visita, el conseller va fer pinya al pati d'assaig amb la resta de membres de la colla garenca. A més del conseller de Cultura, a l'assaig hi van assistir el director general de Cultura Popular, Lluís Puig, i els regidors de l'Ajuntament de Terrassa, Meritxell Lluís, Pep Fort i Jordi Flores. Com ja és tradició, el darrer diumenge del mes de maig se celebra a Terrassa la trobada de gegants Diada Antoni Massaguer, organitzada pels geganters de Terrassa. En aquesta nova edició no hi ha hagut gegants d'altres poblacions i s'ha intentat reunir a tots els gegants terrassencs. Aquests han estat allotjats a l'ati de l'Ajuntament durant tota la setmana perquè s'està construint un nou sostre local de geganters. Així, molts ciutadans ja els van pogut veure abans dels actes d'aquest dissabte. La diada ha començat a les 5 de la tarda amb una plantada a la plaça Nova. A les 6 ha començat una cercavila pels carrers del centre fins a arribar a la plaça Vella, on s'han fet els balls de lluïment. Com a fi de festa, els gegants han ballat tots a la vegada al so de totes les gralles i tabals. En l'acte hi han participat els habituals gegants vells, colla geganters de Terrassa, el gegant Antoni Massaguer i els gegants d'altres escoles, el CIM, el Bisbat de Gara i l'Abat Mercet. El Tranqui, el gran protagonista d'aquest any, ha celebrat el seu 20è aniversari. El regidor de Cultura, Jordi Flores, ha participat en el lliurament de records als participants. Aquesta diada porta el nom d'Antoni Massaguer en reconeixement al que va ser el seu president i que va morir 5 mesos després de la primera trobada de gegants l'any 2010. I també dissabte a la tarda, però al Raval de Montserrat, l'agrupació sardanista Acert ha lliurat els diplomes als participants dels cursos de ball organitzats per l'entitat. Unes classes que tenen com a objectiu promocionar el ball de la sardana. L'acte de cloenda d'aquests cursos ha comptat amb una audició i ball de sardanes amb la participació de la Cobla Ciutat de Terrassa. El regidor de Cultura, Jordi Flores, hi ha assistit com a representant de l'Ajuntament. Ens acomiadem avui amb la música del grup terrassem Pantaleó, que ha organitzat el darrer berenar musical de la Casa de la Música. La banda de pop psicodèlic ha actuat aquest diumenge a la tarda a l'espai de creació musical El Vapor. Després de proclamar-se ja fa un any guanyadors del Premi Joventut del Sona Nou, Pantaleó presenta el seu primer disc, Reina Victòria, amb 11 temes que transitem per hotels de Terrassa, carrers de Nova York, illes assolejades i jardins florits. Aquest diumenge han actuat en format acústic. Els berenars musicals es fan a finals de cada mes i per només 3 euros es pot gaudir d'un concert i d'un berenar. El proper el protagonitzarà Matilde Toussaint Quartet, el diumenge 26 de juny. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ens tornem a veure al vespre a partir de les 8. Que vagi molt bé. Bona tarda. Thank you.
No us n'oblideu, que hi és.